Al segle XVI, Tortosa era una de les ciutats més importants de Catalunya, amb prop de 5.000 habitants. Destacava pel seu comerç amb Itàlia i la seva riquesa. Però més enllà de l'economia, la ciutat estava marcada per una complexa estructura social i política. El poder es repartia entre tres grans institucions. La ciutat, representada pels procuradors, l'Església, amb el bisbe, i la monarquia, representada pel veguer. Els procuradors només podien ser donzelles, nobles de rang baix o ciutadans rics amb estudis. La ciutat vivia constants conflictes, coneguts com a bandositats. Famílies poderoses lluitaven pel control polític, com els Oliver i els Oliver de Boteller. Davant aquesta inseguretat, el govern repartia armes als ciutadans i als gremis perquè es poguessin defensar. En aquest context, el Palau Episcopal es convertia en un dels centres de poder més importants de la ciutat. Al costat de la catedral, aquest edifici d'origen gòtic va adquirir gran protagonisme durant el Renaixement. A partir del segle XV i durant tot el segle XVI, el palau es va consolidar com a la residència oficial del bisbe. Aquí es rebien visites i es gestionava el poder de l'Església. El bisbe no només tenia poder religiós, era un gran senyor feudal, posseïa terres, pobles i castells, cobrava impostos i participava a les corts catalanes. Això el convertia en una figura clau dins de l'estructura social del moment. Dins del palau destaca el Crist del Palau, una estructura de transició entre el gòtic i el Renaixement. És una mostra de l'alt nivell artístic de la ciutat en aquesta època. Al segle XVI, la part posterior del palau donava directament al riu Ebre. L'aigua arribava fins als seus murs, integrant-lo en una muralla fluvial i en l'activitat comercial de la ciutat. El palau també apareix a l'obra Col·loquis de l'insigne ciutat de Tortosa, de Cristòfol Despuig. Aquest noble reflecteix en el seu llibre la importància simbòlica del palau dins de la ciutat. El Palau Episcopal no era només un edifici, era el centre del poder de l'Església i un reflex de l'estructura social del Renaixement a Tortosa, un espai on es connectava política, religió i economia.